Avui parlarem de la visualització. Has sentit a parlar de la visualització, però et sembla massa espiritual? Doncs deixa'm dir-te que és una eina real, potent i transformadora. En aquest vídeo t'explico com utilitzar la visualització de forma pràctica i efectiva per assolir els teus objectius i apropar-te a la llibertat financera. És molt important visualitzar abans tot el que farem. En el meu cas personal, sempre he visualitzat tot el que m'ha passat a la meva vida. Des de la casa que visc, la casa turística que vaig construir, que m'ha permès aquesta llibertat, els negocis que he tingut. Inclús quan era jove i volia ser camioner, era perquè ja m'havia visualitzat a mi amb un camió transportant petroli. I al final és el que va passar. Tu cada dia has de visualitzar la vida que vols viure. Soc una persona totalment atea, no crec en Déu. En aquest cas de la visualització, això és completament real, perquè a mi m'ha passat. Des del meu punt de vista, crec que quan desitges molt una cosa i la visualitzes constantment, el teu subconscient comença a treballar cap a on tu vols anar. I pam! Es produeix la màgia. S'ha de ser un somiador i actuar. Les persones que he conegut al llarg de la meva vida que han aconseguit grans coses són somiadors i han passat a l'acció sense importar-li el que diran. Per tant, somia i actua. De res servirà començar aquest pla i no visualitzar-lo. I recorda, els diners amb seny et faran lliure.